Ja hem vist que aprendre a conduir es pot fer per gust o per necessitat i no tothom ho fa ni al mateix ritme ni de la mateixa manera. Els que tenim carnet mantenim el vincle amb l'autoescola durant el temps que dura el procés, però com ens veuen a nosaltres, els que hem estat allà, els que gestionen aquestes autoescoles? Perquè deuen veure de tot i deuen viure també de tot. Àlex Requena, què tal, com estàs? Hola, molt bona tarda, molt bé. Gràcies per venir al Via 15. L'Àlex és membre de la Junta de la Federació d'Autoescoles de Catalunya i director de l'autoescola Requena. Abans sentíem unes declaracions que deien abans la gent anàvem a aprendre a conduir, ara la gent acabés a treure's el carnet, a fer el tràmit i va amb una altra mentalitat a l'hora de voler portar un cotxe. Tu comparteixes o què? Sí i no. Sí que és veritat que venen amb aquesta intenció, que venen em vull treure el carnet, no volen aprendre a conduir, volen passar un examen perquè pensen que conduir s'aprèn després. Una vegada que proves ja estàs tu lliure i llavors és quan aprens. Però jo penso que no, que els hem de convèncer que això és diferent, que hem d'aprendre coses a l'autoescola que no ens les ensenyaran enlloc i que ens valdran sempre, una vegada que tu aprovis, per tota la vida. I és molt important això, eh? Com per exemple? Per exemple, l'actitud envers la conducció. Per mi, treballar això és molt important. Per això jo tinc l'autoescola positiva, perquè penso que prestar atenció a les emocions és molt important. I la seguretat viària comença, saps a on? El teu somriure. Això és seguretat viària, perquè un conductor que estigui content és un conductor que farà bé les coses. Escolta'm, Àlex, explica'm això perquè, clar, o sigui, dir-li a un alumne que s'ha de treure el carnet amb tota la pressió que implica, s'han d'aprendre una pila de coses que et sonen a xinès. Després de segones pràctiques, que ho passes fatal. I després l'examen ja ni te cuento. Com ho feu, això, perquè ho afronti de la manera més positiva possible? Bueno, hem de convertir l'aprendre a conduir, el treure't el carnet, obtindre el permís amb una experiència. Això és l'important, que vinguin i tu li expliquis una història i que se la cregui, i que se la faci seva. Llavors veus que la persona s'implica. I allò que sembla que és molt complicat, tampoc és tant. És posar-s'hi i ja està. El tema és que treure el carnet sigui una prioritat per tu. Llavors no hi ha problema. Una vegada tenim un objectiu, ens oblidem i a gaudir del procés. Això és l'important. Però l'examen tu no hi ets allà al cotxe, està l'examinador. Bueno, no, jo també estic, jo l'acompanyo sempre, Qui dirigeix la cosa és l'examinador. Ja, però jo faig una cosa que és... La meva energia faig que arribi fins allà. Si l'alumne sapigués llegir la meva ment, li estic dient tot. I li estic enviant tota la meva energia positiva. Escolta, ha canviat molt el procés de treure's el carnet? Bueno, en principi... I l'aprenentatge, perquè ara els cotxes en tenim d'elèctrics, híbrids, mecànica, perquè l'hem d'aprendre si obres el capó i pràcticament allà no veus res. Vull dir, hi ha simuladors ara, vull dir, ha canviat molt tot plegat. A veure, en principi, en essència és el mateix. És una teòrica i és una pràctica. Sí que és veritat que antigament hi havia dos exàmens de pràctica, les maniobres i la circulació, igual que avui en dia amb la moto o amb el camió, no? Ara no és la teòrica i la pràctica, però en essència és el mateix. Canvien les coses, canviant les eines per obtenir la teòrica, per exemple. Avui en dia és molt important això, una càmera, per exemple. Jo faig intensius de teòrica online. Li estic donant teòrica a una persona que està a Bilbao o a Màlaga, un profe que està a la línia de la Concepción li està donant classe de teòrica a una persona que està a Toledo o a Madrid. I això, em sembla que això sí que ha canviat molt. És a dir, les xarxes socials ens han fet canviar els professors. Ara, per exemple, no és difícil veure un cotxe d'autoescola amb una càmera i va gravant, per exemple, un recorregut d'examen. Per què? Perquè vols arribar també d'una altra manera a l'alumne. L'alumne avui en dia no veu la tele, però veu YouTube. Llavors, si podem estar allà, millor que millor. I si una persona es pot beneficiar d'això, és una meravella. Per tant, ara és més fàcil treure's el carnet, no m'estàs dient? És més fàcil. Per mi sí que ho és. Jo que explico teòrica des que tinc 18 anys, i ara tinc 53, per mi és molt fàcil, ja m'ho sé tot. Però penso que la metodologia ha canviat i si tu vols és més fàcil. Però és allò que t'he dit abans, o ha de ser una prioritat. Em vull treure el carnet o no? El converteixo en experiència, ho passo molt bé i tinc un carnet, ja està, no? És que el tema és no fer-ho traumàtic,
que és que estem acostumats en què ens agrada molt el drama. Sí, és el drama, és el que ens mata. Llavors, què hem de fer? Gamificar-ho més, convertir-ho més en un joc, també. Correcte, sí. No? Ja hi ha autoescoles que apliquen metodologia de joc a aprendre a conduir. Llavors, si ho fem com un joc, la gent s'ho passa bé i ens agrada, com quan érem petits, apreníem jugant. Per què ho vam oblidar, això? Per què hem de pensar que la teòrica és algo molt complicat o algo molt distant? Si cada dia sortim al carrer, creuem un pas de vianants, conduïm amb algú, anem amb el transport públic, hem de conèixer les regles bàsiques de convivència entre tots. I això és el carnet de conduir. És entendre que és algo que és nostre i que des de petits ho hem d'integrar. Quan es pot trigar a treure's el carnet ara? Bueno, a veure, tenim més problemes, aquests ja s'ha comentat, no? Tenim llistes d'espera de 3 a 6 o a 7 mesos, perquè no només falten examinadors, falta una cosa que la gent no ho està dient, falten profes d'autoescola, no hi ha profes. On estan els profes d'autoescola? Però clar, jo penso, no? La gent s'aixeca i diu vull ser advocat, vull ser expert en IA, vull ser, no sé, moltes coses, enginyer, però profe d'autoescola? Qui es vol fer profe d'autoescola? Doncs és molt maco, és una experiència molt bonica. És viure la vida d'una manera trepidant, divertida i amb gent jove que vol aprendre a enfrontar-se a la vida. I és molt bonic. Llavors, m'agradaria dir que falten profes d'autoescola i que és una feina molt bonica i que es poden treure avui en dia molt més fàcil que abans. Qui pot ser profe d'autoescola? En principi, qualsevol persona que tingui el carnet de conduir de cotxe i de moto, això ja és, en principi, amb això ja pot tirar cap endavant. Hi ha maneres diferents de treure't el carnet. Per exemple, surt una convocatòria a trànsit o a tràfico una vegada a l'any. Et presentes. Llavors, en qüestió d'any i mig, 2 anys, t'ho treus. Avui en dia hi ha un grau superior. Aquelles persones joves que no saben cap a on tirar, hi ha estudis de... com es diu això? Ara se m'ha anat el nom, però bueno, se m'ha anat, bueno, no passa res. És el de... tècnic de mobilitat segura i sostenible. Això és, són 2 anys i és un grau superior. I ja no només surts com profe d'autoescola, ets profe, ets director d'autoescola i ets tècnic de mobilitat. Pots treballar a una empresa com a tècnic de mobilitat, pots treballar en un ajuntament, que és una figura nova que no existeix. Hi haurà ara la figura del tècnic de mobilitat. Doncs mira, tenim una oportunitat. I després hi ha un curs com a accelerat que dura 6 mesos. Es fa online també, amb la qual cosa no és tan difícil ser profe i aquella persona que tingui, no sé, una miqueta d'inquietud per ensenyar a conduir i li agradin els cotxes, maquíssim. Escolta, parlem dels alumnes potser més complicats, aquests que han perdut tots els punts i que han de recuperar-los. Com ho feu, això? A veure, avui en dia hi ha moltes autoescoles a tot arreu que fan el permís per punts, és a dir, aquella persona que perd els punts pot fer un curs d'aquests i recuperar punts. Però a mi el que m'importa més de la recuperació de punts no és el curs en si, que tu puguis recuperar punts si els perdo. No. És que és un curs de sensibilització. És a dir, per què has perdut els punts? Per córrer molt? Alcohol? Drogues? Conducció temerària? Fixa't que són coses molt... Greus. Falta de convivència, no? Perquè una persona que vol veure que begui, vale, però no amb el cotxe. Et vols drogar, tu ets lliure. Jo no t'ho aconsellaré, jo no ho faré, però si tu vols, però quan agafes un cotxe estàs implicant-me a mi en la teva conducció. La gent que corre, bueno, però és que clar, les carreteres estan molt ben preparades per córrer. Ja, perdona, però és que jo he estat el meu fill amb aquesta carretera i tu et poses en un compromís. Llavors, el que hem d'entendre que el curs de recuperació de punts no és un curs de recuperació de punts, és un curs de... ens hem d'adonar que és tan important conduir i que podem fer tant de mal que quan en un curs de sensibilització de punts et ve un testimoni d'una persona que ha perdut algú al volant o que li han fet perdre la vida perquè anava en bicicleta o era un vianant, ojo, et canvia aquí alguna cosa, ha de fer un clic. Això és el curs de sensibilització. Això és un curs de recuperació de punts. No és bueno, si els perdo no passa res perquè faig un curs i els recupero. No, perdona, anem a cuidar. Important aquest matís. Àlex Requena, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí al Via 15, amb tota aquesta energia, que escolta, si les poses també a les classes, sí que deuen ser diferents com a mínim. Que vagi molt bé. Gràcies, bona tarda.